of Lesbian és un dels grups que participarà a Salvador Dalí Canta, l'espectacle que commemora el desè aniversari del Festival Acústica. Tots els artistes es mostren il·lusionats i confessen l'admiració que senten pel geni empordanès. Dalí és una persona que sempre de petit doncs, senties a tots els teus familiars com parlaven d'ell amb una espècie de, fins i tot de rubor. Dins de famílies burgeses catalanes sempre es parlava d'ell com el, de la gran família catalana com el gran poca solta genial, no? I tens que esbrinar una miqueta que tens que separar el gra de la palla i treure doncs, una mica el que era l'operació pròpia de màrqueting, que també va ser un gran precursor al que era pròpiament la seva obra. I dins de la seva obra, doncs, la literària és sempre la gran desconeguda d'ell per al gran públic. I penso que està a l'alçada de moltíssims escriptors d'avui en dia que ja voldrien tenir un lèxic i una manera de plantejar doncs, les seves els seus pensaments com li venien amb ell. Salvador Dalí Canta comptarà amb una desena de grans artistes que posaran veu als textos del genial pintor. L'auditori serà just al costat del Museu Dalí, amb capacitat limitada a 600 persones per cada una de les dues nits programades. Ja, ara ja som...